Feia molts dies que volíeu saber de mi. I sí, avui torno a estar aquí. Soc jo, Mr. Candy. Un poble sotmès per una tirania. Obligats a obeir. Un tirà sense escrúpols. Durant anys, aquests petits pastorets, habitants del planeta Vegeta, han intentat dialogar. I sempre han rebut la mateixa resposta. Un no. I els rumors de rebel·lió sonaven amb més força que mai. Així que el tirà, el puto fatxa del tirà, va decidir traspassar-li els seus poders a un altre tirà, encara més fatxa i més fill de puta. Assassinats i presos polítics estaven a l'ordre del dia. Però el tirà tenia molta por. Tenia por de que si tu les tiraves fort per aquí i jo les tirava fort per allà, segur que tomba. Tomba. I la rebel·lió mai va existir. Però per sort, l'esperança del poble no va morir del tot. Dos petits exiliats es van salvar abans de l'exterminació. El poble encara estava viu i hi hauria venjança. Hola, molt bona tarda, fanàtics i fanàtiques de Super Mr. Candy. Sobretot per les fanàtiques, tinc una bona notícia. Avui és el dia. Avui us podreu tornar a tocar. Amb mi. Renteu-vos les mans abans, no em sigueu marranotes, i baixeu-vos les calces. Perquè ara comença el vídeo, l'anàlisi de la pel·lícula d'en Broly, de Bola de Drac Super Broly. Argument. Comença la pel·lícula amb en Goku i en Vegeta entrenant. Apareix un enemic superfort. El guanyen. Fi. Audiovisual. En aquest punt em vull centrar molt, perquè hi ha molta controvèrsia en aquest aspecte. Està ben dibuixat? Està mal dibuixat? Està ben animat? Està mal animat? La meva postura és estar ben animat i mal dibuixat. Sí, he dit mal dibuixat, ho acabo de dir. Soc jo, en Mr. Candy, qui ho ha dit. Mal dibuixat. Hòstia puta. Entenc perfectament que aquesta estètica que li han volgut donar a la pel·lícula és un homenatge a la primera part de Bola de Drac Z. I com estava dibuixada Bola de Drac Z, la primera part, malament. Yo imagino a los creadores al estudio diciendo nos estamos currando demasiado la animación y el dibujo. Creo que las dos cosas son excesivas. Si hacemos las dos cosas bien, no vamos a acabarla nunca. Ponemos la excusa del homenaje y nos lo ventilamos antes. Perquè tu veus les cares dels personatges com estan dibuixades y dices, mira, estas orejas hace años que estaban superadísimas. Estas orejas de 2 metros, ¿para qué? I tu, per un altre exemple, tu veus el nas, els ulls i la boca dels personatges que no estan centrats en la cara. Esto no es homenaje, esto es dejadez. Això sí, l'animació, molt bé. A veure, no és tan bona com la gent diu. Però comparat amb les altres pel·lícules, doncs sí, està prou bé. I la música? Normal. Nivells de poder. Indecent. Vergonyós. Patètic. Esperpèntic. Fastigós. Ganes de matar. O sigui, a veure... No em vull enfadar. Però... en Goku i en Vegeta s'han estat tota la seva puta vida entrenant.
sense descans. A saco. Han arribat unes transformacions de la hòstia. Rotllo nivell 10. Nivell 10, tio. O sigui, rotllo Whis. Recordo en el torneig universal que els àngels, que són molt més forts que els déus de la destrucció, li van fer reverències a en Goku. Reverències als àngels, vale? Imagina't la hòstia de forts que són ara. Bueno, doncs ara apareix un fulano que a sobre és mig subnormal, que en estat base i és més fort que tot. És que no puc... Para, corta. Perdó, demano disculpes, ja m'he relaxat. Que a sobre en estat base és més fort que un Super Saiyajin Blue. I ja no sé ni el que dic. I a sobre no ha entrenat mai en la... Perdó, un altre cop. Torno a demanar disculpes. Volia dir que a sobre no havia entrenat mai. I això no està bé. I ho considero una falta de respecte total. Sobretot per mi, perquè em fa mal. En Goku ha de ser sempre el més fort. I punt. Tant és així que quan va aparèixer en Gogeta, per mi la pel·lícula ja va deixar de tenir sentit. Ni interès. Me la sudava. Si en Goku no és el prota absolut i el vencedor i el salvador del planeta i de l'univers i de lo que sigui, la pel·lícula m'importa una puta merda. Observacions. Son Gohan segueix sent el més fastigós de tot Bola de Drac. No surt a la peli. És un atac gratuït, sí, però ho havia de dir. Puta Son Gohan. I puta Trunks? També. El millor moment de la pel·lícula és quan en Freezer explica el seu desig. Et parteixes el cul, sobretot en la versió japonesa. La seva risa és que em fa molta gràcia. Jo em passaria la vida escoltant la risa d'en Freezer en japonès en bucle. És que, t'ho juro, no puc. No puc, és boníssima. I la bitxa verda extraterrestre té bones tetes i bon cul, m'excita. I fins aquí l'anàlisi de la pel·lícula. Mr. Candy també és el millor crític de cine de Catalunya. Puntuació final de la pel·lícula. En Goku no és l'heroi absolut. O sigui, 0. I això ja estaria ja finiquitat, ja no... Vull dir que ja... I ara us deixem com sempre amb la reflexió final. Moltes gràcies. Potser eres un ànima en pena, sempre plorant pels racons, trist i pessimista de mena, i malgastaves il·lusions. Però ja has de deixar de ser tímid, has de descobrir la veritat, ser un home sense límits. Ara t'has de desmelenar, perquè la vida és una sorpresa, et xucla com una compresa. La vida és amor i alegria, una party de nit i dia. Sigues feliç, un consell d'en Mr. Candy. There's no chance for us. S'ha acabat. ¡Vale, chulo! Pero no se apunta que el fútbol es emoción, es pasión, es sentimiento. Y los aficionados de Madrid les necesitamos a ellos. ¡Les necesitamos! Y nos están dando la espalda. 2-6, 5-0, 0-4, 0-3, 5-1, 0-3. Mira, el problema de este equipo es que emocionalmente ese encefalograma claro està mort. I ara 0-1. De fet, ja no veig ni necessitat de matar-te. Ja t'he ferit l'orgull. I suposo que amb això ja en tinc prou. Estaves tan segur dels teus arbitratges que pensaves que ningú no et podria vèncer mai. I menys uns culers indepes. Y estamos agilipollados. Ara ja saps què és perdre. Estàs tremolant de por, ja no té cap sentit seguir humillant-te. Viuràs en silenci, amb una foc al cor, que no se't curarà mai. Em torno a Barcelona. Si marxo ara, encara arribaré a temps a Canaletes.
s'ha acabat terroritzar l'univers madridista. No et vull tornar a veure mai. Nos quitan el centro del campo y no hacemos nada. Y Bale a tomar por... Así que pon la cara, la puta cara esa, que no quieres enseñar en Twitter y que te vea todo el mundo. Subnormal. ¿Pero qué locura es esta? ¡Por Dios! ¡No puedes permitir esto! ¡No puedes permitirlo! Todo lo que sentimos dentro solo es orgullo patrio. ¡Me cago en mis muertos! ¡Viva España! ¡Al loro!